Hola a tothom, som alumnes d'FP Bàsica d'Electricitat i Electrònica de l'Institut Son Pacs. Som n'Alejandro, en Richard, en Sebas i n'Aaron. L'altre dia a classe, amb l'orientadora, vam fer unes dinàmiques de treball cooperatiu i vam finalitzar amb l'exposició sobre tècniques d'estudi. Per aquesta raó, avui mos hem juntat per parlar d'allò que tant ens preocupa durant el curs i que sovint mos demanam. Com estudiam? Ho estam fent bé? De quina manera mos preparam quan hi ha un examen o hem de fer una presentació? Exacte, hem preparat un podcast molt interessant per resoldre aquestes qüestions, ja que a pics mos perdem o no sabem ben bé com fer-ho a l'hora d'estudiar. Hem de tenir en compte que s'han de triar les que s'adaptin millor a les nostres habilitats i característiques. També, segons la matèria que estudiem, tal vegada va bé una tècnica en concret o combinar-les. A continuació, redactarem 5 tècniques molt efectives. Lectura comprensiva. Això significa que la lectura ha de ser pausada i conscient. És la primera passa per començar a estudiar, perquè clar, si no entenem allò que llegim, difícilment ho podrem aprendre. Per això és primordial comprendre allò que estem llegint. 2. Concreció del coneixement. Es du a terme mitjançant el subratllat del text, fent esquemes, resums, mapes conceptuals o targetes amb idees principals. Per exemple, l'altre dia vàrem veure al mòdul d'instal·lacions elèctriques i domòtiques les eines i equips per al muntatge d'una instal·lació. I 2. He pensat fer unes targetes de colors amb un esquema de cada apartat. Crec que me pot anar bé aquesta relació visual de les targetes de colors amb els apunts. 3. Reelaboració d'apunts. Vol dir cercar més informació, ampliar continguts, fins i tot afegir imatges. Es pot emprar, per exemple, algun programa de presentacions tipus Canva. Els profes a PICS fan servir unes diapositives i les mostren com a guió. I 2, si ho fem nosaltres mateixos amb el nostre ordinador a casa, és una manera d'interioritzar millor el contingut perquè mentre elaborem la presentació cercam més informació i imatges que després ens ajudaran a recordar-ho. 4. Gravació d'àudio, és a dir, gravar un tema amb el mòbil o algun programa específic d'àudio, per exemple, Vocaró o Audacity, per després escoltar el contingut repetides vegades fins a assimilar-ho. També, si la nostra memòria és principalment auditiva, és a dir, que retenim millor la informació oral i es poden cercar podcasts sobre el tema que estem estudiant. 5. Exposició oral. Consisteix en explicar el tema a un familiar o amic. Cal un entrenament perquè el cervell és com la resta del cos, és a dir, quan fem esport el cos va agafant força i resistència. I 2. Si entrenem la ment, passa el mateix. Per exemple, si llegim mitja hora cada dia, cada pic mos costa menys esforç. Aprenem a estar més atents i a l'hora d'estudiar per un examen. Tenim més capacitat per concentrar-nos, ja que el temari que havíem llegit abans mos sona i l'assimilam més fàcilment. Doncs, si li posam el tema a algú de confiança, anem retenint la informació i això afavoreix a l'aprenentatge. Bé, companys i companyes, esperem que aquestes tècniques vos serveixin a l'hora d'estudiar. Qualsevol dubte sabeu que podem consultar al Departament d'Orientació i recordeu que el cervell també necessita entrenament i aquestes tècniques us poden ser molt profitoses. Així que ànim i mos veiem prest. Adeu! Vagi bé!